S'estén al llarg de milers de vares de terra. Nord amunt, oest enllà. Un riu tèrbol l'enfanga. Una munió de canyissars la fibla. Cables i cables encreuats l'enreixen, separant-la del cel. Innombrables persones vivaquegen en aquest tros de món. La successió de sostres fets de canyes i mantes, unes poques encara virolades, la resta pàl·lides i sergides, composa un mosaic confús, atzarós, indexifrable. I si escullo una d'aquestes infinites tesseles i m'hi acosto, se'm torna nítid l'home que dorm els seus dos fills amb ferms cops de destrana. Primer vespre. Temps, Rufo. L'escultor talla fusta mentre explica un conte als fills, que ja són a cobert. D'un camp perdut, amb l'homenot lleig i brut, que era el seu pare. Som nosaltres. Estaven fets unes bones peces, aquell parell. Pagueu-vos bé, no creu. D'acord, d'acord, d'acord. No n'hi havia per tant. Però una mica trapella sí que era, no? Una mica. Què deien? Com que el pare sempre anava encaboriat amb les seves coses i mai sabia ben bé on tenia el cap, li afegien bitxo a les quatre engrunes que tenien per sopar
I ell em passava distret, sense una tos, ni un esbufec. Llavors, a les postres, tant si eren quatre ametlles com una figa de moro, prorrompien renecs. Quina calor i quina set de mil dimonis que em fa venir ara això! Ja estic suant en ple novembre! I examinava els fruits, vermell de galtes i desconcertat. T'estàs descuidant de fer-nos por. Por! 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 Aleshores, una albada, l'homenot va ensopegar amb el cadàver d'un nen. Hom va creure que l'havia mort el llenyataire. Quin llenyataire? Un vell va recordar la llegenda del llenyataire. Temps enrere se'l considerava real. Era un esperit funest que havia arribat de lluny decidit a prendre venjança per a una ofensa ancestral. Què vol dir ancestral? Calla! Com matava? Què vol dir ancestral? Com ho saps? Molt antic i molt antic, això vol dir. S'esmunyia dins les tendes quan la gent dormia i partia els nens en dos trossos amb un cop sec de destral. Els crits despertaven tothom. Quins crits, pare? Si morien a l'acte, com vols que cridessin? Eren crits d'ultratomba, esgarrifosos i sobrenaturals. Per què no el detenien? Era sigilós quan s'acostava i extremadament àgil quan fugia. Abans que sortís el sol, baixava el riu i rentava de sang el tall de la destral. I només reposava al migdia, confonent-se entre altres llenyataires, quan tots junts trencaven el son. Què vol dir ultratomba? Matí rere matí, el nombre de nens anava minvant. Resultava evident que res no aturaria el llenyataire tret de... tret de la mort de l'últim nen. I ara res de xerrameca. Descanseu. L'escultor clava la destral a la soca. Arrenta. Seu en un tamboret massís i s'endormisca molt lentament. A prop, dreta i a la intempèrie, canta la noia orada. Du un collaret de Charleston. En comptes de perles, els grans són botons heterogenis. El vespre ennegreix.
Primera nit. Gola de llop. Senten les seves passes? Senten el xerric de la destral arrencada de la soca? Senten la seva determinació cruel? Aviat sentiran els crits d'ultratomba d'aquests nens que mai no han existit. Què passa, pare? Vols deixar-me dormir? Què vols, pare? Fas por. Sempre tens por de tot, tu. Pare, no juguis! Encén la llàntia! Calleu, coi, calleu! Pare? Du una cosa a la mà. Du la destral a la mà? Prou soroll, he dit! Pare! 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 No ploreu així! Em feu parar dos! Silenci, silenci! Només es troba el sol! No hi ha llenyataire, no ha estat res! Ara, així, descanseu. Què dimonis? Què ha passat aquí? Ajuda algú, de pressa! Els meus petits! No els sorprèn a vostès l'aparent facilitat amb què es materialitza de vegades allò que tan sols un instant abans era hipotètic o fantàstic? És clar que res neix del no-res. Matí del segon dia. Sol. La custòdia guia el marit i la muller fins a la porció de terra contigua a la de l'escultor. I és! Aquí el tenim! Voilà! La, la, la! El seu terreny en possessió, entorn privilegiat, terra fèrtil vorejada pel riu i cinc vares de terra. Per cap, que es dona el dret a gaudir d'una vida marital plena, harmoniosa, i per què no? Feliç, sense descendència. En som conscients. Val més insistir que negligir. I quina pau que s'hi respira? La llei és la llei, és la llei, és la llei, i cal deixar-la clara, apresa i lligada. Així doncs, en nom de l'interès general, que és més ample i més noble i més perentori que qualsevol anhel particular, la vida és un dret que s'exerceix en el temps i en l'espai. I qui no tingui espai, que no tingui vida. Cadascú necessita el seu lloc al món. 5 vares, una vida. 10 vares, 10 vides. 15 vares, 3 vides. 20 vares... 4 vides. Què si fa no fa el temps que hem esperat perquè ens assignessin aquesta parcel·la? L'espai és finit i els postulants, multitud. Ni s'imaginen la quantitat d'impresos emplenats que empaperen el nostre quartet d'hivern, una llana excel·lent al paper. Ho sabien? Els mateixos custodis somiquem llegint la inacabable sèrie de noms que ho sabem del cert mai rebran resposta. No ens entristem, però, per tan poqueta cosa. Vostès ja tenen el que es pertocava, no ho espaguin. No ho farem. Anem pel jurament oficial. Adoptin una actitud solemne i assenteixin a tot el que jo digui. Per l'autoritat que m'ha estat confiada, els atorgo aquesta porció de terra i els convino a viure dignament i amb alegria, sempre que es comprometin a no multiplicar-se i a romandre dos i només dos, mentre el terreny romandi un i només un. A mi també em sembla admètica aquesta fórmula tradicional. Senzillament, renuncia vostè a quedar encinta sota cap circumstància.
Ja sabem a quina mena de circumstància en refereixo. Quina circumstància? Caldrà que evitin, vull dir. Perquè si això passés, i més val que no passi, adéu, adjudicació, adéu, terreny en possessió, adéu, vida natural. Desnonament oficial i fi de la història. I me la guanyes tots aquests anys d'espera. Ja veig que me li ve d'una estoneta. Podem aspirar a una propera ampliació de l'adjudicació? Tenim més diners per pagar més vares de terra. Entre nosaltres. Si fóssim en una altra zona, els ho trauria del cap, però aquí... Aquí? Faci que sí, amb el caparró. Els veïns els poden explicar coses que els estranys no haurien de saber. Quin record tan plàcid. Digues que sí, dona. Creu que a mi m'han de ser tan estricta? Aquest uniforme, tan rígid, m'enceta la pell. Però, fi, el control de la distribució de la població no és cap bagatel·la. La fermesa és imprescindible. No caiguem en la temptació d'oblidar les desgràcies passades. Què ens pot dir del veïnat? Una vara de terra, una noia sola, estèril i inofensiva, no hi és tota, un cas irrecuperable. Aquest tros ho figues d'un altre paner. Vares de terra més que suficients per crear 5 fills. Hi ha una tenda. Que ara es buida. Pendent d'assignació? Ja no o no encara? Si ens disculpa, voldríem començar a instal·lar-nos. És segur que pot ser més explícita. L'amo ha mort els seus fills. Ell diu que no sap què va passar. Hi ha una investigació en curs, tan aviat com una prova a l'incrimini. Desnonament i fi de la història. Potser ens estem deixant endur per l'optimisme. Sobre el paper no hi ha noves adjudicacions previstes. Però la llei és la llei, és la llei. I quan expropia un criminal convicte, sempre dona prioritat al país. Moltes gràcies. Per molts anys, i romangui dos i només dos, mentre el terreny romangui un i només un. Espero tornar-nos a veure ben aviat. Se'ns ha fet tardíssim. Estaràs bé sola? Marxa tranquil. Fins al vespre. El marit i la muller s'acomiaden en tèbies, convencionals, gairebé mecàniques mostres d'afecte. El marit surt. La muller s'aplica a convertir la terra nua en una mena de llar. Interromp la feina i contempla el terreny de l'escultor. Mira que hem estat de sort! Entre bons i dolents. La noia aurada torna del riu amb la palangana plena. Treu botons del collaret i els va llançant un per un dins l'aigua, amb cada desig que demana. Sotjo.
Pitjo. Desitjo. Desitjo que tornis ara. Tancar els ulls i trobar-te aquí quan els obri. O després del migdia. Fins i tot a la tarda. Desitjo tenir prou paciència per esperar sense plorar que tornis a la tarda. Desitjo que portis el teu somriure als llavis i un regal a les mans. Per mi, em conformo amb un regal petit. Desitjo que duguis alguna cosa del lloc llunyà d'on vens. Una closca de coco, una fulla de col, un floc de neu, una cançó, un didal de porcellana. Això, un didal. Desitjo un didalet. Tria'n un que el dit petit em faci tornar invisible. Així sabràs com de solitària i trista ha estat aquesta espera. Me'l trauré de seguida. No és per castigar-te que vull tenir-te amb mi. Que el dit del cor m'ompli aquests dies buits amb records de tots dos. I que cau d'orella com un cargol de mar. Em xiu-xiuegi on has estat i qui t'acompanyava. Desitjo entendre que et priva de tornar. Desitjo cosir-te amb aquest didalet un sac de llast brillant amb què tenir-te captiu per sempre. Desitjo tenir prou paciència per conformar-me sense plorar quan et descuidis de dur-me aquest regal. Perquè tu mai no penses en les coses petites. I sense ell no podré castigar-te una mica. Ni trobar consol, ni entendre res de res. Tot i així, desitjo que tornis a la tarda i que el sol corri perquè tu t'afanyis. Desitjo que sigui el teu desig de retrobar-me el que t'empenyi. Desitjo que arribis i que es faci de nit i ens estirem plegats sota els estels. Jo et cantaré la meva cançó alegre i tu em tocaràs la punta dels cabells durant la nit sencera. La punta dels cabells i a mi em semblarà que et sento en tot el cos. L'endemà, les parpelles. A l'altre, les dents. Desitjo que les teves carícies vagin cada nit més avall, fins que una nit ja em puguis acaronar el ventre. Desitjo ferir-te el meu ventre nu. Desitjo que quan aquesta nit arribi, la meva por que marxis altre cop s'hagi esvaït. Desitjo que quan aquesta nit arribi, el teu deler de córrer amunt s'hagi esvaït. Si has de marxar de nou, desitjo que em portis amb tu, allà on sigui. Si tu m'hi vols, jo et segueixo feliç. Desitjo massa que tornis aquesta tarda. No vull que ho facis per obligació. Torna quan vulguis, pren-te el teu temps. Desitjo tenir prou paciència per suportar que no tornis perquè no vols fer-ho.
Desitjo que vulguis tornar aquesta tarda. Els meus desitjos es compliran un per un si compto fins a 100 sense pensar en tu. Un, dos, tres. Segon vespre. Cel serè. La muller escriu taquigràficament. La noia orada arreplega els botons i els torna a enfilar el collaret sense deixar de comptar encara. El senyor i la senyora X, triar-los un nom sonor i distingit al cap de fi, ells són els protagonistes. Han fundat casa seva, l'àtic lluminós que corona un edifici magnífic al vell mig de la ciutat. El seu carrer, flanquejat per oms centenaris, davalla cap al llac del Parc Central. Un finestral superb ocupa tot un pany de paret de la sala. Des d'allà, així ho han planejat curosament, assistiran absorts a l'espectacle del temps. El suau descens de l'hivernal cortina de neu, l'encesca vespre estival. S'abraçaran amb tendresa i contemplaran el cel. Oh, perfecció! Oh, meravella! La pau de la seva dolça llar aviat es veurà enterbolida per una fosca certesa. Ara i a des, els veïns més antics interroguen discretament l'ascensorista amb una frase aïllada, un sospir o un murmuri. El senyor i a la senyora X no els cal gaire perspicàcia per fer encaixar els pocs mots que han pogut aplegar. Sorolls, desgràcia, sang, confusió, proves, sang, sospitós, dos fills, sang. Esbrinen que al pis davant del seu, el seu mateix replà, s'ha comès un assassinat cruel. La inquietud per la proximitat d'aquestes morts enrigideix les seves abraçades. Saben, però, que la justícia implacable redreçarà el tort. Aleshores, l'aire tornarà a ser fragant com en una inesperada primavera. Em diverteix mirar-los i escoltar-los. Em commou i em desconcerta alhora. No aconsegueixo que facin el que vull, tot i que de vegades endevino què faran al cap d'un moment. Com ara. L'escultor és a punt de creuar aquest camí. S'aturarà just allà, davant meu. No em veurà. Ni jo podré posar-li la mà damunt l'espatlla com es fa amb un amic que es passa un mal moment. I em sap greu perquè, malgrat que no som amics, no hi ha dubte que passa un mal moment. L'escultor travessa l'escenari i regressa a la seva parcel·la. Recorre el terreny atordit, fora de lloc, incapaç de comprendre o entomar l'absència. Es desploma damunt del tamboret. Malgrat la seva proverbial ceguesa, la justícia té la percepció esmolada. La més càndida de les ànimes que obsedia el turment que cor sec a l'home d'ús. La culpa. La seva olor de bèstia arraconava el delata. La justícia, que sembla descansar amb els dits entreoberts, tancarà aviat el seu puny de ferro entorn de l'assassí. La muller revisa el text. Pel fred i la calor
fer fora la por, jo em sé una cançó. Ara em punxi el dolor, jo em sé una cançó. Per enyorar l'amor, jo em sé una cançó. Però si es glaça el cor, buit de por, fred o calor. Estimes el dolor que t'infligeix l'amor. Jo no em sé cap cançó. Crec que no hi ha cançó. I sent. Segona nit. Lluna plena. La noia orada espera. L'escultor roman abatut al tamboret. La muller enllesteix el seu sopar invisible. Entra el marit. Adverteix la presència de l'escultor i resta pel plantat, vigilant-lo. La muller surt a trobar-lo i es saluden amb tèbies, convencionals, gairebé mecàniques mostres d'afecte. Sopen, per bé que no hi ha res més que aire. A les meves visions, els amants no necessiten plats i olles. L'amor els alimenta. Tampoc els cal matalàs o cobre dit. L'amor els encoixina al terra i els resguarda del fred inclement. L'amor es basta a si mateix quan hi és. No li cal aixugar quan hi és. Mira que m'ha estat de sort. Com és que m'han deixat anar? No, no t'ho sembla, que m'ha estat molt de sort? No em puc creure que l'hagin deixat anar. Ah, mira, és qüestions protocolàries, alguna prova que te'l resisteix. Que busqui millor, que hi posin atenció. Deixa'ls fer. Darrere l'assassí sempre queda un rastre. El gos llebrer l'ensuma tard o d'hora. Ja hi pots pujar de peus. N'estàs ben convençuda? Tinc les meves fonts d'informació. Has parlat amb la policia? Encara més fiable. Ho he percebut. Amb la mirada penetrant de la creació. No t'entenc. Els escriptors, el món, se'ns presenta tal com és. Tenim clarividència. L'has tornat a escriure. Això és meravellós. És un senyal. Aquest cop, escric de veritat. Per primera vegada, la meva obra no serà un batibull d'idees preses de revistes i converses enllaçades entre si per acudits i cops d'efecte. No et tractis amb duresa. Amb exigència. Per fi conec la febre de la qual parlen els llibres. Tot es barreja. La nostra vida. Aquesta obra que s'alimenta del que vivim i que alhora ho transforma. El sopar és deliciós. Ell és l'assassí. Aquí tens la veritat, sòlida, inqüestionable, universal, que fomenta l'obra. I si gairebé diries que s'està escrivint per si mateixa, és perquè a la base no hi ha cap esquerda. Haurem de confiar en la sensibilitat literària dels agents, doncs. Riu-te'n, va, riu de gust. Aquell home arrossega una llosa insuportable. Acabarà cedint tard o d'hora. Confessarà. Cometrà algun error que el delati. Emergiran del no-res els indicis que el condemnaran. No parlis com escrius. Perquè m'entenguis. La fruita, quan és madura, per ella mateixa cau. I nosaltres som aquí, sota l'arbre, amb la senalla a punt. Què me'n dius? Oi, que m'ha estat de sort. Vist així?
Ja em sembla sentir-lo riure. Qui? Els nens. Potser sí que els ha passat desapercebut algun detall determinat. Veig que no sigui l'arma del crim. Devia amagar la consciència. Saps què faria? Si ja tinguéssim les vares de terra que la llei mana? Què? Et besaria. Els llavis? Primer, els llavis. I després, el clatell. Esquena avall. I el cul. Llavors, et faria girar i m'esmunyiria entre les teves cames. Oh. Jo et mossegaria amb suavitat els dits de les mans. Els canells. Les espatlles. I els pits. Ai, els pits. I aleshores? M'obriria pas. Cos endins. Ah, cos endins. Abraçant-nos. Amb l'alè desbocat. Amb fortes embestides. Això? Això. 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 Això faria. Si tinguéssim les bales a terra que la llei mana. Ben aviat. T'ho prometo. Trobaran allò que sembla que els falta. Mira que hem estat de sort. El marit i la muller s'acomoden l'un d'esquena a l'altre per dormir. Apaguen el quinquet. Fora de tot propòsit, fins que es faci de dia.
fills meus, cossos espedaçats. On és tu, llenyataire? Ets jo? Sóc tu? Què hem fet? Què hem fet? Què és aquesta estesa de sang i de carn que bo i mort encara crida? Fes-la callar, que calli! Clareja. Matí del tercer dia. Boirina. L'escultor apila sense esma fustes ja tallades. Quan la pila esdevé monumental, més gran que ell mateix, la tomba. Recomença. El marit s'hi acosta. La muller i la noia aurada encara dormen. Bon dia. Sóc el seu nou veí. Una escultura? Algú va comentar que era vostè escultor. Olor de fusta tallada. No vull ningú aquí. I tant, ja marxava. Només volia saludar-lo i oferir-me pel que necessiti, com fan els bons veïns. Ja ho ha fet, deixi'm sol. Abans, però, i perdoni la indiscreció, algú va comentar que la policia rondava a casa seva. Sé que els artistes són gelosos del seu espai i de les seves coses. Vaja, si ho sé, la meva pròpia dona és escriptora. I m'afiguro que els agents arrampen amb el que troben. Si ha trobat a faltar alguna eina, digui-m'ho. Treballo prop del mercat i n'hi podria dur una de nova avui mateix. Un ribot? Un burí? Una destral? La destral ensangonada. La destral? S'ha esvaït. Bé, ja ho sap. Pel que necessiti. No em cal res. Fora d'aquí! Ha estat un plaer. El marit marxa. La noia aurada desperta amb un ensurt. Era el somni, el mateix. Des dels 10 anys, amb la mateixa claredat. M'adormo i veig la Nina. I em dic, ja hi tornem a ser. El vestit i les trenes, i sé del cert què m'espera. Per molt profundament que dormo, sé de memòria què vindrà després. I de què em serveix si cada vegada la por s'escola, s'enfila, s'endinsa i s'apodera de mi? Si haver-hi passat 1000 cops no m'estalvia aquesta tristesa. Si em despertaré plorant, com ara, sense son i llàgrimes, em desespero. Hi ha la Nina, i jugo. Hi ha el meu cosí gran, i sóc jo, però a mi no em veig. Tot ho miro des dels meus ulls de nena. Hi ha veus familiars, avis, pares, tiets, esposes i marits, amb els seus propis tiets, pares i avis. Jugo sota un llit. El pis sencer és ple de llits. I tota aquella gent viu amb nosaltres. Innombrables nens que anomeno cosins, tot i que de cosí només tinc aquest que em parla. Abans, els teus pares tenien un pis per a ells sols. Els teus pares? I els teus. Però això ara no rondinen. Abans de néixer nosaltres, li pregunto amb un nus a l'estómac. Si llavors eren feliços i vivien amples, deu ser culpa nostra que ara ens haguem de muntegar entre aquestes 4 parets. No, boja, va ser l'economia. Qui? L'economia! Va fer buidar i tancar aquells pisos
I ara la gent s'amuntega als quatre pisos que resten oberts. Potser diu la veritat, perquè a la nostra escala només hi vivim nosaltres. La senyora Economia va fer buidar i tancar els pisos perquè eren plens de fantasmes, oi? Ella es burla de mi. Em faig fort en la meva hipòtesi. Als pisos buits hi ha fantasmes. Tothom ho sap. A més, jo els he sentit odolar les nits. Doncs aquesta nit baixem a comprovar-ho. I de seguida ens trobem vagant per les cambres d'un dels pisos tancats. Gran com el nostre, però buit. El sostre travessen les passes de la nostra família. Ressona. A la paret hi ha una esquerda. M'hi cap la mà. Aleshores, un terrabastall. Soc dins un forat. Respiro pols. Hi ha sirenes. L'àvia em crida i no tinc veu per respondre. Em falta la Nina. Un senyor amb la cara bruta em treu d'allà en braços. No hi ha carrer. Només runa. Un senyor impacient ens ordena en fileres. La ciutat és perillosa. Pel seu propi bé els evacuem al camp. Madura amb la catàstrofe. A l'autobús seca la falda de l'àvia que sospira. Només nosaltres dues. Gemecs i laments. Adults desemparats com en el seu primer dia d'escola. L'autobús s'atura al campament. El campament del somni s'assembla al de debò. Hi vam viure fins que vaig fer els 10 anys i vam tenir dret a una parcel·la pròpia. Quan hi arribem, el senyor impacient ens condueix a una tenda comuna, atapeïda com el nostre pis i amb l'aire espès de veus planyívoles. Catàstrofe! Catàstrofe! L'avi em pren de la mà amb tanta força que temo que me la farà miques. I diu, aquí estarem segures. Vull pregar-li que em deixi anar. Vull cridar que no puc suportar-ho. I em desperto. Mai he pogut sofrir les tendes. Tot hora hi sento un eco. Catàstrofe! Cal dormir a la intempèrie. Fa el mateix fred que dins. I és igual de segur. Gens. Hi ha qui se sent més segur dins la tenda. I aquí rau el perill. En sentir-se segur. Els recers no ens arreceren de res. Mai podem deixar de vigilar. Convé veure venir tots els perills. Dormir a fora amb l'orella parada. Mira si no, aquests dos nens. Fora, haurien sentit la destral que es desclava. Les passes que s'hi acosten. Amb aquesta falera teva de posar-te a cobert, et pot haver enxampat qualsevol catàstrofe! Deu ser per això que no tornes. Thank you.
Tercer vespre. Núvols gruixuts. L'escultor ha composat dues escultures que representen dos nens aixarrancats, desencaixats, fantasmagòrics. Els pinta el ventre amb fang vermell. Amb els botons del seu collaret, la noia aurada dibuixa un cercle. La muller escriu taquigràficament. El seu tenebrós veí. Aquell home salvatge. Ai, com trobar les paraules. Per què no venen soles? No puc aturar-me aquí. És el millor que he escrit. De fet, és l'únic que he escrit des del llibre. Quina mena d'escriptor raquític abandona després del primer llibre. He de continuar. El seu cos i el seu posat, adustos, intimiden. Les seves mans estan acostumades a l'esforç. Recrea els fills perduts en figures de fusta. Està obsedit pel crim i vol recuperar-los. Però ja és massa tard. Com els tractava? Com eren? Em falta informació. Fa bon temps avui. Quan el cel té aquest color, cel ataronjat, ai, no sé ben bé com fa la dita. I això? És un mapa de botons. Quina bona ocupació. Jo escric llibres. Bé, un llibre, de moment. Te'l puc deixar llegir, si vols. No vols. Però no et sabrà greu, no?, si m'assec aquí a la vora. Podem xerrar una estona. Així ens anem coneixent, de mica en mica. Podem parlar de nosaltres i encetar una, diguem-ne, amistat. Fa molt que hi vius? Salta a la vista que sí. Us deveu fer molt, no, amb l'escultor? Segur que els nens morts, quan eren vius, devien tractar-te com una tieta. Sembla que els vegi. Rossos? Els cabells molt curts, jugant amb els trossets de fusta amb què ell treballa. Li entorpien la feina, és clar. Els nens són nens i fan soroll. A més, tampoc no sembla que li vagin gaire bé les coses. En el moment dolç d'un artista passa, res ni ningú no pot fer-lo tornar. La dona va fugir amb un altre artista. Un dels que sí treballen. I ell aquí, sol, miserable i frustrat. Amb dos nens aixordadors i un doll de frustració inestroncable. Saps que la frustració enfurisma els artistes? No ho sabies? Ja t'ho dic jo. No és cap teoria, és una qüestió física. Tu imagina't un explorador perdut enmig de la selva. Què farà? Desenvainarà el matxet i arremetrà contra tot allò que li barri el pas. No anirà amb compte.
Cau la nit i ha de sortir d'allà abans no es despertin les feres. Així que ell talla i talla i talla. No reparen els danys. La vida o mort. Un artista frustrat és un explorador perdut. No vol trobar el camí. El necessita. La vida o mort. Ho has entès? Fins aquí estem d'acord, oi? I ara, jo et pregunto, creus que dos nens, amb les obligacions i distraccions i sacrificis que comporten, podrien constituir un obstacle en aquest camí? Eh? Posem per cas que aquest artista té un punxó a la mà. Mira els nens, mira el punxó, mira els nens, mira el punxó i comprèn de sobte que com més creixi, més ocultaran el camí, que a més de deturar-lo, el faran oblidar on es dirigia. Te n'adones? És el seu far. Per això ho va fer. Ho veus? Ho hem esbrinat juntes. Tenia una raó poderosa. Ai! Ara caldrà que el tanquin de seguida. Ai! Si sospita de nosaltres, serem un altre obstacle. Ens esquinçarà. Sobretot tu, no diguis res, eh? No diguis res, eh? I no tinguis por. Actua amb naturalitat. No? Jo m'ocuparé de tot. Tercera nit. Fred i humitat. El marit i la muller sopa. Com ha anat el dia? Has escrit força? No tens gaire gana. Te vas malament. Què tens? Ai, por! Tinc por! Per què no han repetit l'escorcollant tot el dia? Quan el vindran a detenir definitivament? No hi han tornat avui? No ha vingut ningú. Aleshores, deuran venir demà? Ja ho han de tenir previst, hauran de trobar l'arma. Com ho saps tu, que encara no la tenen? Jo no ho sé, ho vas dir tu ahir. Ah, ho veus? Ho veus? Suposicions? No podem estar segurs que no la tingui ella amagada. I si pensa desfer-se'n aquesta nit? Eh? I si encara la vol tornar a fer servir? No perdem els estrips, eh? Vés a demanar ajut. Tu ets l'home. Protegeix-me. Preferiria que tornessin per si mateixos. Si insistim, podrien creure... Que estem en perill. Que es mou alguna mena... De temor? D'interès. Que d'alguna manera perversa volem treure profit d'aquesta situació. És evident que la resolució d'aquest crim ens beneficiarà. No tenim res a amagar. Només cal que s'afanyin. I d'on surt aquesta urgència? Ahir a la nit tenies una història, i a plom, i confiança en el futur. I avui, tortuna... M'he assabentat de coses. Oh, no he pogut escriure, no puc empassar i no podré dormir. Ves a buscar ajut. Empataran les dades. Què et penses, que no sabran qui ets quan hagin d'aixecar el teu cadàver? No em facis un gramassa. Tinc el mòbil de l'assassinat. El temps corre en contra nostra. Tan aviat com sospiti què sabem, ens traurà del mig. Què sabem? Les raons de l'escultor per matar els nens. Entenc. Un bon grapat. He estat parlant amb la veïna. Amb la boia? A mi m'ha semblat molt atenta. Creia que no parlava. Oh, quina falta farà que parli. Però que sap fer-se entendre. Hem resolt el cas. La pregunta ara és, podem demanar-li discreció durant gaire temps? Cal desemmascarar-lo ja! Acaba't les postres i vés a alertar la policia.
per molts bons arguments que els donis, si no troben l'arma tampoc el tancaran. Ai, haurem de fer-ho tot nosaltres, doncs. La muller pren el quinqué i camina cap a la parcel·la de l'escultor. On vas? A buscar l'arma. Quina mena d'arma? Un punxó. Un punxó? No et sembla bé? No sé, m'havia imaginat alguna cosa més... Què? Tallant. Com ara què? No sé, com ara... una destral? Esclar! Una destral! I què faràs si la trobes? Deixar-la ben a la vista. D'acord. Allà estic. Esperem que sigui negra nit i sortirem plegats a buscar la destral. Demà al matí alertaré els agents. Ho faràs? T'he de protegir, oi? El marit i la muller s'amanyaven vora el quinquet. No hi ha sec, més sec, sec, sec que aquell que no hi vol veure. No hi ha sort, més sort, sort, sort que aquell qui sent només quan vol. No hi ha sec, més sec, sec, sec que aquell que no hi vol veure. No hi ha sort, més sort, sort, sort que aquell qui sent només quan vol. Jo vaig dir, matí rere matí, el nombre de nens vius anava minvant. Resultava evident que res no aturaria el llenyataire tret de... Silenci. El meu fill, tret de la mort de l'últim nen. Jo. I ara res de xerrameca, descanseu. Clavo la destral a la soca. Em rento. Set. La noia canta. Els nens s'adormen sense uns xiu-xiuets. Els ve ben espantat. És l'única manera que s'adormin sense baralles. Faig balanç de la feina del dia i planifico la de l'endemà. M'endormisco. Refresca, però estic massa cansat per anar dins la tenda. Malsons. Foscor. Crits. No entenc res. Els agents m'interroguen. Els dic que no en sé res. Els forenses sostenen que potser somnàmbul vaig materialitzar els més sagnants desigs del meu inconscient. Que jo volia assassinar els meus fills? Deliberadament no ho hauria fet mai, però hi ha massa abismes dins d'un home. Hi ha feres que no sabem que hi són fins que no han tret les urpes. L'informe conclou que vaig llevar-me en somnis. Vaig prendre la destral i amb ella vaig arremetre contra els seus cossos indefensos. Ho corrobora el fet que van trobar-me amarat de sang, bressolant-los i cridant socors. Que en arribar als agents vaig mostrar-me agressiu i desconfiat.
si n'haurem vist nosaltres d'assassins trastornats per la culpa i la por a les conseqüències. La seva convicció venç el meu desconcert. Si els he mort jo, jutgeu-me i condemneu-me perquè vull que el seu botxí pagui cara el que ha fet. Si poguéssim, bon home, haurà de marxar a casa. Com diuen? No podem processar-lo de qualsevol manera. No hi ha confessió perquè no se'n recorda. No hi ha arma del crim perquè no l'hem trobada. Què vol que hi fem? Confesso! Apa, apa, un relat inventat tampoc serveix per res. Vagi a casa i assagi-lo una mica, que sigui convincent, que sembli que sabia ben bé que es feia. Mentrestant, vegem si estem de sort i l'arma treu el nas per un forat. No volen condemnar-me? En canvi, vostè sembla estar-ho desitjant. No n'estan segurs que els hagi mort jo, oi? Com hi ha món, i tant que ha estat vostè. Però al cap i a la fi, el seu no és un crim dels més greus. Si no hi ha evidències ni testimonis indubtables, creu que podem anar perdent el temps per filar-li? Se'ns acumulen els embarassos clandestins, fins i tot les famílies nombroses i legals. Se'n faria creus de la munió de casos que cal perseguir. I vostè, què? Qui ha mort? Eh? Els seus fills, oi? Doncs quin perill hi ha ara? Si no en té cap més, no em pot matar cap més. Vagi a casa i dormi una mica, bon home. Aviat ho veurà tot d'una altra manera. Una confessió creïble. Sec. M'adormo. Crits! Com vaig posar? Crits! Vull recordar! Crits! Nens, ajudeu-me! Crits! Expliqueu-me vosaltres què vaig fer perquè pugui entregar-me i que em tanquin on sigui! Vigilat! On sigui! Malgrat aquesta son, no dormiré mai més! Em destrossen els crits! Com en vaig ser capaç? L'escultor entra a la tenda. El marit i la muller emprenen la cerca. La noia orada obre els ulls de bat a bat. Vols dir que si la d'estalfo està a prop no l'hauríem trobat ja? Tens raó. Devia amagar-la en algun lloc, remot. La muller s'allunya amb decisió. Tampoc tan remot. Vaja, dic jo. Els terrenys propers? Potser la nostra parcel·la? No hi vas trobar res quan ens hi vam instal·lar, oi? No. A la noia. Has vist la vara de terra? A prop, però no tant. El riu! Sí, em camina. No s'haurien botat les soles de fang? I? Hauria deixat petjades que la policia hauria pogut rastrejar. Esclar. Per tant? Només pot ser? Sí. Entre les canyes! Eureka! No facis soroll. No. La muller es posa de quatre grapes i palpa el terra entre el canyissar. Quieta! Si la toques, hi deixaràs les teves empremtes. Vols que et prenguin a tu per l'assassina? Posa't dreta i mirem si hi ha alguna cosa brillant. La fulla! Això mateix? Què veus? Res. I tu? Fa un moment m'ha semblat veure una lluerna, però ara l'he perduda. Aquí! És aquí! El marit es treu uns guants de la butxaca. Se'ls posa i recull la destral amb dos dits per la punta del mànec. Què vols tan fàcil? Deixa-la aquí, aquí. I tornem a casa. Demà les coses es redreçaran. Més tranquil·la, ara. Més o menys. Saps què faria ara si ja tinguéssim les barres de terra que la llei demana? No, avui no, avui no. Cal que un dels dos estigui a la vall tota la nit.
Ja ho faré. No et sap greu. Sóc l'home. T'he de protegir. La muller s'adorm plàcidament. De dins la tenda de l'escultor arriba la llum de la llàntia i un devessall de paraules confuses. Cal que faci res més? Què més? Migdia. Cel clar. La muller escriu taquigràficament. La noia orada cus botons a les vores d'un mocador. La col·laboració invisible del senyor i la senyora X condueix el seu veí funest a la presó on li pertocaven a raure. Marit i muller recobren la calma i s'embadaleixen davant del finestral. Al llarg dels anys pujaran 5 fillets que creixeran i després marxaran. Es quedaran sols de nou, l'un al costat de l'altre, i de tant en tant la senyora X restarà pensativa al reclar i ensumarà. Com és que l'olor d'aquell assassí mai no ha marxat del tot? Olor de bèstia imprevisible, poderosa, salvatge. S'adona que l'olor física s'ha dissipat, però la sent intensament només de pensar-hi. El senyor X mai no li parla de l'olor perquè no és més que un record contradictori, repugnant i plaent alhora. El senyor X no podria entendre-ho perquè ell no en sap res d'olors ambigües. Ell només fa olor de roba ben planxada i de prudència. Em vaig a buscar-te! Com no se m'havia acudit abans! Em faig una catifa voladora i vinc. N'hi ha prou que acusi els teus botons a les vores i ells t'aniran al darrere, perquè et pertanyen i sabran trobar-te. La seva força mourà la catifa. I jo, que també et pertanyo, aniré al damunt. No tinc cap catifa i estic fent servir un mocador. No pateixis pel pes, és resistent. A més, jo m'hi he anat consumint i m'he tornat lleugera com un branquilló. El que m'amoïna és que no funcioni, perquè he sentit a dir moltes coses de catifes voladores, però res de mocadors voladors. Confio que l'experiment resulti. Vindrem a tota velocitat. Ja hi pots pujar de peus. Els botons correran a cor que vols. I no m'enduré res. Si m'emporto alguna cosa, saltaria a la vista que me n'he anat expressament. Així, però, els agents tindran una estona de feina. Inútil, com ho són sempre les seves investigacions. A tu no van saber fer-te tornar. I els hauries d'haver vist avui com s'anaven vantant que havien trobat la destral. M'han volgut interrogar. Jo els mirava fixament. Un d'ells, condescendent al seu company. Deixa'l estar. No veus que bada? I jo em dic: i vosaltres? Ja sabeu tot el que us heu perdut? La muller s'ha anat ensenyorint del terreny de l'escultor.
que arriba. Què hi fa aquí? Visc aquí. Entra a la custòdia. Alea jacta és. Expedient, barrat i tancat. Celebro que s'hagin conegut. La cordialitat entre veïns és la base d'una societat segura on tothom velli perquè els altres compleixin les lleis. Res dient nosaltres, amb qualitat de testimoni. Les indicacions legals que he vingut a proclamar requereixen la presència d'una tercera persona. Ja per cas que l'escultor, aquí present, no acaba d'entendre-les degudament. Desnonament oficial i fi de la història. Les entendré tot sol. Jo ja marxava. No sento s'ho deixi. Vostè resta aquí. I pari d'atenció, que no tinc tot el dia. Després hauré de constar el meu informe a la seva actitud. I els convé que la meva valoració sigui benèvola. Oh, fi de la història. La sentència determina que vostè va cometre el crim en un estat passatger de bogeria. Faci voluntat. Prenguis aquests xarops de diferents i treballi de valent amb aquesta destral nova de trinca. Creï per oblidar i sigui útil a aquesta societat que ara el perdona. I si m'hi nego? No s'hi negarà. O serà inhabilitat, expropiat i castrat. No podem confiar en un boig compleixi la llei de control de la població. No ha d'anar gaire lluny per trobar un exemple immillorable de la fermesa amb què actuem quan cal. Assenteixin tots dos, en senyal de comprensió i compromís. Entre nosaltres, qualsevol conversa, el control obria. El que aquí compta és que no es torni a repetir. Bon dia. Però vostè ens va dir... Ni faig la llei, ni les aplico. I jo només la recito. La meva feina és arrencar-los un assentiment. Creu que se'n sortirà? Digui-m'ho vostè. Em sap greu. Bon dia. Lamento que m'hagi enxampat aquí. Jo no sabia que tornaria. No és casa seva. Amb això n'hi ha prou. Perdoni. Foti el camp. Abans... hauríem de posar-nos d'acord, no li sembla? Què se'n petona? Em faig el càrrec que... deu patir molt. I que voldrà quedar-se sol amb els seus xarops i la seva creativitat. No pretenc estorbar-lo. Doncs ho fa. No li demano gaire. Només que per un instant es posi en el nostre lloc. Vostè, que ha sigut pare... Qui creu que és? Vostè ha conegut la paternitat. No és culpa nostra si se l'ha deixat perdre. Què fem ara nosaltres? Vostès? Ens estimem. Hem esperat 10 anys una adjudicació. Quan arriba, resulta que el terreny que ens correspon és ridícul. Que no té prou vares de terra perquè formem una família. Tenim diners. Hem estalviat molt, però aquí està tot el peix venut. Totes les parcel·les tenen amo. Vostè pateix intensament. Nosaltres també. Necessitem un fill, o 3, o 5. Nosaltres no podem viure. No podem ni mirar-nos als ulls. Sóc una mare, que no ho veu. Per què vull ventre, si no pot concebre? Per què vull pits, si no alleten un nen? Per què vull mans, si no la caronen? Ploraré amb vostè pels seus fills i per la seva malaltia o el que sigui que va fer que els matés. I per aquesta vida miserable en la que no tenim ni veu ni vot. Però li prego per la memòria dels seus petits, vengui'ns les vares de terra que ja no necessita, vengui'ns les escorrialles de la seva felicitat malaguanyada, vengui'ns almenys 5 vares de terra. Tregui's els meus fills de la boca, desgraciada! No sap de què parla. Hauria d'haver somiat que matava els seus fills amb les seves pròpies mans i haver-los trobat esquarterats en despertar-se. No, no els nens imaginaris que vostè tant desitja, sinó de carn i ossos, imperfectes,
immortals. Criatures que xisclen i demanen ajut a la mà que els fareix. Cap mare de debò mostraria tan poc respecte. Què vol a canvi del terreny? L'escultor estreny el mànec de la destral. Ja li he dit que tenim prou diners. Qui vol els seus diners? Té al davant un artista atormentat. Ja fa 2 dies que plouen els encàrrecs. Companyia. Ara vol fer-me de mare marona? Sexe. Marxi! Només 5 vares de terra! Què li costa? L'escultor branda la destral. Mati'm! No hi fa res! Ja no tinc esperances. Tots els esforços s'han anat en ordis. Hem confiat en el procediment. Hem esperat debades la condemna i l'expropiació. I teníem dret! Fins i tot hem hagut de trobar la destral i empaitar la policia. Què més podríem haver fet? Digui'm! Mentrestant, vostè, espedaça 2 nens innocents per satisfer qui sap quin rampell, deixa darrere ser una reguera de proves i què? No hi ha justícia. Ja em pot matar. L'escultor deixa caure la destral i acompanya la muller, desolada i absent, fins a casa d'ell. Després en torna a la seva parcel·la, mira la noia aurada, que continua cosint. Embruta la fulla de la destral en fang vermell, la desa davant la noia aurada i se n'allunya. L'escolta atentament, però sense sorpresa. Ja sap què dirà. De fet, podria haver assegut des del principi. Agents amb la destral que han trobat al matí. La movien davant dels meus ulls, com un pèndol. Ha pogut recordar algun detall de les nits dels fets? No he pogut recordar res, perquè no havia oblidat res. Tothom aquí és molt savi. Tenen sort i salut, i per això mai no endevinen res. No he oblidat paraula del conte. Jo cantava. Amagueu-vos bé, no traieu el cap. De sota el llençol, l'amor no us veurà. L'escultor es va dormir al tamboret. Molt més tard, un so molt fluix de passes. Si algú s'esforça tant perquè no el senti, més val parar l'orella. Era massa fosc. Un ombra indistingible va agafar la destral i va remetre contra els nens. Ells dos tampoc comprenen qui hi ha. Criden al pare. Ell dorm massa profundament. Potser somia. Quan finalment va socórrer-nos, ja ha fet tard. La silueta negra s'esmunya amb la destral entre els canyissars. En surt sense i desapareix amb sigil. L'escultor encén el llum i descobreix l'escena sanguinària. Perd l'enteniment. Implora,
desvarieja. Només al cap de moltes hores, un passavolant que feia drecera el sent i l'assisteix. Ve la policia. Tot està dat i beneït. El declaren boig. Ser boig no és tan dolent. Jo ho prefereixo. Així puc jugar cada dia al joc que avui tornaràs. No vull haver de tenir ben present que ets mort, que et van empènyer al riu i t'hi vas ofegar i no vaig sentir-te demanar socors, ni que hi havia petjades de les meves sabates ben bé fins a la vora de l'aigua i que érem tots dos sols. Em van escridassar, em van cosir a preguntes. Jo no en tenia res i plorava atordida. Van dir: està orada. I em van donar xarop. Si em refeia, podria conservar la nostra parcel·la, que era grossa i fèrtil, com tu la volies. Mentre jo era detinguda, es van instal·lar aquí a tocar un escultor i la seva dona. Ell era rossa i àvida i no em treia l'ull de sobre. Ell tallava fusta amb la destral, pacient. Jo no me'n sortia. No era normal. Deien els qui en sabien que arrenqués els botons de la teva roba i la llancés al riu. Tampoc no era normal que em gronxés suaument en la inconsciència i m'anés entretenint en aquests jocs petits. Es van quedar al terreny i em van buidar el cos. Amb una vara de terra on seure i recordar, en tinc prou. On visc en realitat és dins el meu cap. Allà hi ha un espai infinit, lliure i segur. Això, a tu i a mi, no ens fa cap falta. Agafa la destral i la clava a la soca amb força inusitada. El mocador és a punt. L'estén a terra, seu al damunt i tanca els ulls. Vinc. La noia orada juga a volar. L'escultor recupera la destral i amb ella destrueix tot el que és seu. Quan no pot més, es desploma el tamboret amb la destral damunt la falda. Espera el marit. Enfosquet, només i a llum de lluna. Cucut, cucut. Entra el marit. Parlen a crits, davant de banda de l'escenari. Quin ocellot usurpa el niu dels altres per pondre-hi els seus ous i empenya els ous dels altres branca avall? Què hi fa aquí? Com que sóc poll, ni a la presó no em vol. El marit adverteix que la destral és bruta. Què li ha fet? Mal, però no sang. Ella no en té la culpa. Què vol que faci jo? La natura. Lluitem per reproduir-nos. Matar dos nens que dormen és lluitar? Matar un home despert, això és lluitar. No m'ho faci pagar. Li prego. No ploris. Cap dels dos ja no lluita. Estem ensorrats. Tu et penses que encara t'aguantes dret i que podràs tirar endavant. Però t'enganyes. T'has condemnat. No li expropiaran la terra, és això, oi? Calia córrer aquest risc. No em jutjarà. L'únic que traga són les vares de terra. L'escultor suca la destral amb fang. Mesura amb passes les 5 vares de terra. La diagonal d'un quadrat escanyolit de terreny que dibuixa amb la fulla. Aquí les tens? Són teves. El meu regal enverinat.
Què li agafa ara? Ara es burla de mi? No hi ha final feliç després del que tu has fet. Pren el tros. Jo s'hauré a veure consumir-te. Deixis estar de lliçons. Accepto les 5 vares. Corre, doncs, amb la teva doneta. Aprofita la joia del moment, perquè només et durarà 9 mesos. No sé descriure l'esclat de saviesa que acompanya el pare. El Déu du el doll de sang o l'estigma que marca la criatura. El cas és que de cop i volta ella ho sabrà. Els meus fills eren bessons, particularment idèntics. Potser el teu no plorarà mai. Ens porten, no ho dubtis, un retret de la natura. Naixerà i no sentiràs res. La teva dona el reconeixerà pel que és: fill d'assassí i penyora del crim. Aquesta idea l'obsessionarà fins que un dia surti i ja no torni més. Ha fugit? És morta? Què n'has de fer? Tens el teu crim i el teu fill. Acusació callada i alhora consol. Fins que vingui un altre i te'l prengui. Com espanten els contes. Ets un mirall. Vaig empènyer el riu al seu home. Vaig embotir els peus en unes sabates d'ella i vaig seguir-los. Era de matí. M'hi vaig acostar amb passes maldestres i li vaig clavar una empenta. Vam forcejar dins l'aigua. Vaig enfonsar-li el cap i el vaig soltar quan ja no es defensava. Se'l vaig dur al corrent. Encara vaig entretenir-me a deixar petjades de tornada. Soles femenines, enfangades. I a tornar les sabates prop de la noia. Quina sort que hem tingut, deia la meva dona. Ets transparent. El que has planejat, jo ja vaig planejar-ho. El que vas covejar, jo vaig aconseguir-ho. És un castell de pols. Ho farà l'aire i no em quedarà res. Les dones, la teva, la meva, ens demanen que ho fem tot per elles. Però si ho fem, no poden suportar-ho. Aleshores estalvis el regal. No acabaré com vostè. Sense el fill també la perds. Viuen davant d'un home encara fort. Amb terres i amb tot el temps del món. Mai es fixarà en vostè. No volia fills? Doncs jo sóc aquí. I no tinc cap pressa. Ella en tindrà. Vindrà aviat el seu propi peu. No ho faré. T'ho has fet tu. No vaig poder triar. I tant que podies! Haver-me mort a mi! Almenys això hauria estat honest. No podia. No puc. El marit marxa. Ni tan sols s'acomiada de la mort. Ai, malaventurats. Aquests que no existeixen.
que ara no hi són, ni han sigut abans. Però que existiran, remissiblement, anys a venir. I en seran molts. Ja ens n'ocuparem, vostès, senyors, i jo. Que així sigui. Thank you.